orígens del poble del Palmar va ser per descendents de Torrent que venien a fer palmito, que eren les antigues graneres en la devesa del Saler, i venien a estendre-lo en unes ribes que formava el Palmar. Les dones grans, entre elles la meua iaia, pues, anaven a xuar en eixa barraca. Jo tinc molts records d'haver-li anat a demanar a ma abuela pues, 3 ailetes, perquè no tenien poder adquisitiu ni cobraven ninguna pensió. Vivien en Russafa, en la placeta de Peris, i venien a pescar. I feren pastar el resto de la setmana, pues, se feren les barraques i donar origen al Palmar en les barraques que feren els habitants. Per això un dicho diu: la vida del pescador jo te la sé contar, el diumenge cap a casa i el dilluns cap al Palmar. Sí, claro, horta sempre hi ha hagut perquè els xicotets agricultors tenien per fer-se les verdures i sempre hi havia la ribera d'entrar al poble des de la Mata del Fang amb les parts del camí, diverses parts, una a dreta i esquerra, cultivaven xicotetes hortes, feien també els planters de l'arròs i part de les, quan acabaven el planter, fent moniatos per l'hivern. En estos camps, que era dels meus avis, els meus abuelos, en un tío meu que tenia un carro, pues ja li ajudava, preparat per fer el planter de l'arròs i després a fer, com he dit abans, moniatos, i fer melons, veníem a collir inclús en el carro, i en barquets grans albuferencs, que serien barquetots, els que dragaven i tiraven, enterraven la terra del camp d'arròs. El principal era l'arròs i després part de quereguilles, melonar i les verdures de l'estiu, com tomateres, pimentonar, carabasses, batxoqueta, i bledes i moltes verdures variades. Bueno, esta terra, pues, sí, és pareguda, no és tan grassosa, perquè està més clar de la terra de platja, de la terra de mar, i el clima és un poquet tipus africà, i entonces és una mescla de terra poc àrida, necessita molta superfosfato, tipus calç, per endolcir-la un poquet. I, clar, treballar-la un poquet, mesclar-la, tirar-li molt d'abono natural dels animals, fem, se fa prou bé. L'únic que la climatologia, tant l'hivern com l'estiu forta, li afecta.